La segona edició del campus de tecnificació Jaume Sorolla, organitzat pel Club Bàsquet Cantaires i dirigit pel jugador de bàsquet tortosí, que actualment forma part del Bàsquet Girona, compta amb una 60ena de participants i va adreçat a xiquets i xiquetes que vulguin perfeccionar la tècnica i la tàctica. Sorolla refereix al campus. Aquí a Tortosa, com dura 2 setmanes, seran al voltant de 60 crios en total. Estem molt contents perquè és la segona edició, crec que està anant molt bé, estem creixent cada any. Aquest any, com a novetat, tenim un entrenador de molta categoria, com és Ian González. Ha estat al Leport, no?, del Tau Castelló, i crec que porta este plus, no?, de qualitat a les tecnificacions. La novetat d'aquest any és que hem posat 3 beques, no?, per a jugadors de bàsquet i jugadores que no se poden permetre potser aquestes tecnificacions, i sí, vull dir, conjuntament en Jesús i en l'Ajuntament de Tortosa. També hem començat a fer la primera edició a La Palma, a Canàries, una setmana. La setmana anterior va ser un èxit, va ser una cosa més lúdica com la que fem a Jesús, i esperem, pues, en un futur poder unir estos dos campus i fer una cosa molt xula. Carla i Faust són dos dels participants al campus de tecnificació Jaume Sorolla. M'he apuntat perquè me van dir que era, tipo, que estava bé, que faríem diverses coses de tiro i de tipo pilota, de bota i això. I el que més m'agrada és que no fem tot el rato el mateix, sinó que anem, pues, canviant de coses, canviant d'exercicis. Enguany ha sigut el meu primer any i espero que si l'any que ve ho tornen a fer, pues, me tornaré a apuntar. Pues, m'he apuntat al campus perquè l'any passat ja vaig vindre, vaig aprendre moltíssimes coses que jo no sabia i vaig fer molts amics, moltes amistats, i m'ho vaig passar superbé. I el que més m'agrada d'aquest campus és que contínuament estàs aprenent coses. El campus de tecnificació compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa i l'EMD de Jesús. Víctor Grau, regidor d'Esports de Tortosa, diu que és un orgull acollir aquesta activitat. Bé, és un orgull per a l'Ajuntament de Tortosa i pel conjunt de la ciutat poder acollir una nova edició del campus Jaume Sorolla, un esportista d'èlit i referent a la nostra ciutat, no només en el món del bàsquet, sinó en el món de l'esport d'èlit. I, per tant, com venia dient, és un autèntic orgull poder acollir. Evidentment, donem l'oportunitat a molts de joves de la ciutat i del conjunt del territori de poder novament participar durant l'estiu d'activitat esportiva en el món del bàsquet i, evidentment, donar cabuda i sortida a tota aquella gent que vol seguir practicant esport durant l'estiu. A més del campus de tecnificació, el Cantaires organitza un campus d'estiu al pavelló municipal de Jesús.